Pues salía. Yo tengo un tema, un momento. Dale, dale. Un tema. Pero ya va, ¿qué lado de Javi? Yo sí. 11 y mitja hem dit. 11 i mitja, sí. Escalada. Jo me comprometo que quan estigui recuperant les meves lesions, torno a escalar el dia. No, que prendre no és mai. Tu estàs ja cascat de partida. A quina hora anau demà? A les 11 i mitja. És demà que anem a dinar? No, diumenge. Que potser tenies punt de res. Ja, si anem, no, si anem demà a dinar, va venir a fer la sorpresa de final. Hòstia. Anem diumenge a la cruce. La cruce. No, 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 a ver, aquí yo, como sabía que va a ser el día. Va a ser el que lo hace llarga, sale un buen bol. No sé si quieres que haga un ritmo. Hostia, que esta es el curta. Pero no está bien feta, ¿qué? A ti me dio un par de borradas, nada, ¿eh? Aquestes són massa flautes. Digue de recordar. S'allarga rep la curta en mallorquí, el que faltava. Això té bastantes visites. La curta antiga, la curta antiga. Aquesta serà la bona, suposo. Una caseta. Vara, home. Recarga, crec que és perquè ja s'ha bloquit, no vols? Ai. Hombre, ellos dicen que es un temazo, son de peor. Y además son tres homos, homos... Con Déu man. Yo aquest el conec. Aquest és? Sí. El conèixer, conèixer... Com un grip, no? El tenc de vista. No sé si el meu amic tindrà alguna... Entre comillas, aquesta. Per exemple. Són molt xistós perquè són els homes que surten a ballar, no? Surts home... És com un ritual d'apareamento. Sí, tal qual. Antes era així. Hòsties. I antes sorties home i ell dur dos castanyoles. I va, hi ha un cercle amb tothom i ell tria amb qui balla. Un home tria entre diverses dones. Ell tria el que vulgui. Si vol una dona li fa cloc i ella surt. Li fa davant cloc. I si vol ballar amb quatre fa cloc, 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 cloc. I surten els quatre i fan... Bueno, és el que hi ha. Ai... Des de quan se perden les bones cultures? Com que és pentós? Una pena que se perdi la cultura d'Anta, el que estava bé. Aquí surt això? El que deu mana, conya. Les coses aquestes a l'aire no la poguen més res. A veure si fan cloc, cloc. Hi ha gent que encara... Mira, cloc, cloc! Aquest no treta 5, eh? Aquest no treta 5. Mira, mira. Aquest no treta 5. Aquest no treta 5. Aquest és una màquina. Mira, mira tot. Va, cloc, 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 cloc. En quin criteri en treuen més o menys? En què va tocar xondo. Amb el que xondo. Mira-te'l, mira-te'l, mira-te'l. És que ja entra, ja entra. Va més que xondo que una pula. Mira com entra, tio. Va, entra que diu... Ja que m'ha enfilat. Mira, aquí ja està, entra que sí. Aquí ja... Pa, pa, pa! Quin... Penta aquí. Clac, clac, clac. Penta aquí. Vale, tot és per jo. Com la sua, tio. Hòstia, és un fill de puta màquina. Tio, no hi ha màquina, tio. No, aquí m'han venit de fora, eh? Estic content, mira que... Ole!
Sí, clar, hombre. Pumba! I aquesta la mata, si li dona a veure què m'ha fet. I ara, ara què? Se l'espoi aquí enmig? Que ara fa un pot de peripé, eh? Un pot de bailoteo i un pot de cosa. Però no podria tirar una. Sí. Sí, pot però, triar una, però aquest... Aquest quant anys té? 10. 13. Tindrà com 11 anys. Com a tot. Això darrere deu tenir 8. Que jo tenc un amic que és de la còrdia aquesta, de Burk Castell. En Pep, que ell el coneix. El Youtubers? En Youtubers, és aquest. Oh, joli, tio. Sí. Però no sé si és aquest, perquè ell sempre recalenta i entra un... Crec que no és ell. Això està passant de castell i el culo, ara. És que això fa uns anys, igual és ell, clar, és superpetit. Però tu no el reconeixeries si fos ell? És que és complicat, aquí. Com que siguin Pep Lletugues, jo me'n cac damunt. És que igual era ell. No el reconeixeries? No ho sé, tia. Aquest? Mira, en Pep Lletugues té pinta que se fa sa penta. Aquest se fa sa penta, és que jo l'he vist un parell de vegades fer sa penta. Té límits, sí. Bueno, lo que tu siguis capaç de... No, però... Tu quantes trauries, Carlos? Jo? Mínim 10. Jo vols recalentar, no? Jo mai he vist més de 5. Més de 5 ja és... Aquest és un pas molt de pep. Aquest caminat de pep. Que com sigui. Faci. Que caminat molt de pep, tio. A en Carlos li va donar un molt bon consell, en Pep. Què te va dir? Què te va dir? Va ser quan jo volia anar a la festa d'amor. Que estava allà, perquè a l'hora també volia que em quedés, perquè eren els únics dies de veritat de tot l'estiu en què no, ningú dels dos feia feina. Els dos estaven molt ocupats amb la feina i tal, i realment tenia un parell de dies lliures. Era raro. I el consell va ser que jo me'n volia anar a amor. Idò, jo pues, estava a casa de segura amb en Javi i estàvem amb Pep, amb Javi i jo, xerrant. I jo vaig apuntar el meu problema. I en Pep me va dir, mira, tu agafes directament, te compres bitllets de món i te'n vas a món. I abans d'anar a la casa, jo me'n vaig a món i jo te compensaré. I ella... Tu pensa que tu t'aniràs en moto per ser una mare i ella s'aniràs satisfeta perquè ja saps que tu li comentes. I jo vaig pensar, com fos això? Que ella li marqui. M'he convertit bitllets en moto. I li dic, ja te convençaré. Me deixo, directe, de una, fora, xupar. I va dir... Som covards d'un terme, tio. No, normalment. Hòstia, què vas pensar? Com li digui això, quan segueix el consell, agafa el consell. Tu, escolta, agafa. Ja, ho vaig a moure. El viatge està. Tu tranqui. Ell va que... Tu tranqui, li va dir. Tu tranqui. Hòstia, aquest m'ha fet gràcia, veus? Hòstia, és que en Pep ja ha jugat un parell de dies amb ell, LOL, i és una puta leyenda. Sí? I sí que l'he vist en persona. És una puta màquina. Un dia, a les 2 o les 3, estaven jugant a LOL, feia 5 hores, jo estava així jugant ja, tot rebotat. I li diu en Pep, vaig a por una guindilla. Una guindilla? Així per... m'anim, així m'anim, diu. Sí, sí. Vaig a por una guindilla, que vaig molt dormir. I va tornar com un toro. I és tio... Va tornar l'on que anava, que l'únic que s'havia fotut seguint d'ella és ni fada, pràcticament. Hòstia, tia. Ai, és un personatge, ja m'ho fa molt gràcia. Jo crec que és la meva persona preferida, efectivament. Que és, sí. Mon mare anant una, de viatge d'estudis... Bueno, això crec que ho he contat alguna vegada, però... Estava allà i va dir, saps què faré? Dic, crec que es truco a tu llimons. Llimons. Sí, bé. Espera, què dius? Diu, sí, sí, llimons. A veure, espera, què dius? Diu, sí, sí, tothom està allà beguent, fent cubates, i tindran les cubates amb un gel i el cubata. I què necessitaran? Llimons. Una rodaja de llimons. I dic,
dic, hòstia, tio, i tothom vendrà a nosaltres i ens demanarà, per favor, donau-me llimons i tothom us farà cas. I jo dic, hòstia, tio, Pep, vaya puta idea més bona, tio. És que no farà cas, tio. I estic de tot convençut, dient, va, tothom vendrà a nosaltres amb llimons, tindrem una caixa de llimons. I va funcionar o no va funcionar? No me'n recordo si va dur, crec que no em va dur, però... Aquesta idea era nefasta. Hòstia, ojo, l'haurà vist, tio, quan jo som amb la caixa de llimones, tio. Ja, tio. No, però no puc dir, tio. Això ni veurà més. De cada vegada que veig, se m'havia cada perla, tio. I idea de pomero. Feia poemes. Era molt... molt artístic, Pep. I una vegada no li va... Jo no vull conèixer, Pep, tio. És una persona. Li va enviar una albota que li agradava. Per conquistar-la. Li va enviar... Sí, un cortet. Li va enviar un poema... Volent el cafè... No, no feia falta ni cortet. Li va enviar un poema que tenia ell fet. De trenes. Era sobre trenes. Ah, ni siquiera era d'amor, ni d'ella. No, era de trenes. Igual era... Lo que vols conquistar amb el seu intel·lecte, la poesia. Si li va... Estava en el viatge de Pina Cusa Berlín o així, i li va enviar això de trenes, i ell igual s'ho va prendre un pal de broma o no sé què, però ell ho deia en sèrio, pobre. I hòstia, aquell, me'n record que va venir a l'habitació amb una botella de jar i se la va fotre que li son cera, pobre. Estava tot trist. I ha dit, però què, com li envies un poema de trenes? Però què cony és un poema de trenes, per començar? Què cony fa un poema? Que tindria que preguntar-li a veure com era aquell, però era sobre tren, eh? Jo crec que sí. Però no hi ha cosa que tingui menys poesia com un tren. Això és perquè no penses com ell. És un geni, és un geni. No, però tu penses, tu veus que en Pep li manen un poema sobre trenes a una dona i tu dius, per què? Només tens una pregunta, per què li ha manat? Per fet, jo li preguntes i acabes amb 5 o 6 preguntes noves, tio. És que no t'hauria... Amb més preguntes encara, això. Encara ho tens menys, si preguntes. Jo aquesta és una persona que dic, saps que a vegades passa que dius, vale, aquesta persona no l'entenc, però podria arribar a entendre-la per el seu procés mental, però ell, no. Yes, és impossible. És impossible.